Hola, sóc el Jordi Barceló. Aquests tutorials són un complement de les partitures que us podeu baixar gratuïtament des de la meva web. Amb aquestes partitures trobareu els exercicis dels patrons diversos llatins que he creat perquè pugueu practicar aquesta música tan fantàstica. Espero que us agradi. Patró rítmic llatí bàsic.